Bé, bona tarda a tothom. Comencem aquesta jornada d'Història Pública sobre les prisiones femeninas del franquisme. Són les segones jornades. Les primeres es van celebrar a Madrid i jo penso que és un exercici molt interessant de col·laboració entre història i memòria, entre entitats acadèmiques i entitats memorialistes. I penso que la relació és molt fructífera. Com que no anem molt bé de temps, vaig presentar els intervinents en aquesta sessió d'inauguració, de presentació. A meu dret està l'Angelina Puig, de l'Ateneu de Memòria Popular, Jordi Guixé, d'Eurom, Observatori de Memòries, no la veig perquè està una miqueta malalta, Amèlia Martínez Lobo, de la Fundació Rosa Luxemburg, Andreu Mallallo, del CEI Universitat de Barcelona, en relació amb el que us comentava abans, de la relació amb entitats acadèmiques universitàries, y César Vallejo, de Expresos Políticos. No me recuerdo exactamente del nombre. No es el poeta, No es el poeta. Carles Vallejo, no César Vallejo, efectivamente. Y de la Asociación de Personas, ¿cómo era, Carles? Expresos Políticos, sí, pero bueno, teniu privada de llibertat o... L'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del franquisme. Molt bé, doncs començarà l'Angelina i us comentaré unes breus paraules sobre l'acte. Gràcies. Doncs bona tarda a totes i a tots. Com acaba de dir el Fernando, jo parlo en nom de l'Ateneu Memòria Popular. L'Ateneu, a part de tenir persones afiliades a nivell personal, és una agrupació d'entitats, entitats de memòria. Jo crec que les més significatives de Catalunya estan dintre de l'Ateneu. Per exemple, els Amicals, els de Mauthausen i altres camps, els del Ravensbrück, els guerrillers, i tots les altres entitats que justament estan en l'organització, en col·laboració d'aquestes jornades. Bé, doncs, Eurom, Expresos Polítics, ja ho redueixo. La Fundació Neus Català, moltes de les entitats que treballem aquí a Catalunya i algunes a l'Estat, doncs estem dins de l'Ateneu Memòria Popular. Jo, en primer lloc, i en nom de totes les nostres entitats i els companys i companyes de l'Ateneu, vull donar les gràcies a totes les persones que han organitzat aquestes jornades, de la feina que han fet. Són tantes, hi ha tanta feina que no puc anomenar-les. Per la intel·ligència, per la feina i per la seva entrega, que les farà possibles, que només veure la sala lo plena que està, només per això hi ha el meu agraïment i la felicitació. No cal llegir justament tot el programa per veure les xerrades, els col·loquis, les presentacions, les taules rodones, les caminades, recerques, projectes, en definitiva, intel·ligència i sentiment. I en nom de les persones que hi intervindran, només veient tot això es podeu entendre que les meves paraules no són protocolàries. És realment una felicitació i un agraïment. A vosaltres també, no pot ser d'una altra manera. Gràcies per estar aquí, per acompanyar-nos aquesta tarda, ara, a començament de les jornades, i esperem al llarg de tots els altres dies. No solament perquè ens feu companyia, sinó perquè la importància de les jornades no serà només la possibilitat de difondre tots aquests treballs que s'han estat preparant justament per fer-les, sinó que sobretot serà la possibilitat de debatre entre tots nosaltres, fer una reflexió comuna, és el que hauríem de fer i serà el millor de les jornades. Després dels agraïments, vull expressar el nostre goig, l'alegria, per poder recordar les presons de dones durant el franquisme aquí, a la presó de la Model. I podria haver-hi un altre lloc més idoni. Si les preses i els presos que van ser privats de llibertat en aquesta presó i en les altres, sobretot penso en les de les dones, la de les Corts o la presó de la Trinitat, o aquelles noies que van ser preses també en pseudopresons en els centres del Patronato de la Mujer, si haguéssim pogut pensar que aquí un dia les recordaríem,
Bé, no crec que els haguéssim estalviat cap dels seus sofriments, però almenys avui, d'alguna manera, volem restituir-les, honorar-les. Us recordem i volem aprendre de la vostra lluita. I, a més, també vull expressar alegria per celebrar el 20N, per estar amb un 20N, seguim treballant. Ja no per conquerir la democràcia, ja no per esdevenir una societat democràtica, sinó per preservar-la, per conservar-la i per millorar-la. Aquests temps incerts i amenaçadors només es poden combatre, penso, reafirmant els nostres valors, els valors d'aquelles persones, d'aquelles dones, que per defensar-los van donar la seva llibertat personal i fins i tot la vida. L'Ateneu de Memòria Popular, els companys i companyes i totes les seves entitats han desenvolupat des de l'inici del seu treball una línia de treball, valgui la redundància, que anomenem lluita contra la impunitat dels crims del franquisme. Fa temps que la concretem amb la continuada reclamació perquè la prefectura de la Via Laietana 43 es converteixi en un centre de memòria sobre les tortures. Aquest any, com els últims darrers, ho celebrarem, però no ho farem el vinent, sinó que ho farem el diumenge que ve, el dia 24, a les 12, davant de la mateixa prefectura, per seguir exigint que acabi aquesta anomalia, de funcionar com si no hagués passat res allà dins. I avui ara concretem aquesta línia de treball per lluitar contra la impunitat dels crims del franquisme, fent memòria de les dones empresonades durant el franquisme i també pel patronato. Per combatre el silenci, el menyspreu, l'oblit del paper de les dones en la resistència contra la dictadura franquista i recordar el preu tan alt que varen pagar. Des de l'Ateneu Memòria Popular diem que concebem la memòria com un acte de resistència. Ho van dir les companyes i els companys que van iniciar el camí d'aquesta entitat. Avui, ho deia ara fa un instant, davant de l'avenç de forces que en el millor dels casos volen empetitir la democràcia conquerida amb tant esforç i patiment, encara té més sentit aquesta frase. La memòria com un acte de resistència i afegeixo de lluita. Moltes gràcies i esperem que les jornades siguin molt profitoses. A continuació parlarà Jordi Guissé d'Eurom. Les paraules breu. Breu. Sisplau. Si breve, dos veces breve. Y bueno, a veces. Bueno, gracias Fernando, gràcies als companys de la taula, gràcies a totes i a tots primer per estar aquí aquesta tarda, també en aquest lloc emblemàtic i que hem de fer nostre, fem nostre l'espai de la Model. Ja fa anys també que estem a darrere amb les plataformes, expressos, companys i companyes, i també veig gent en col·laboracions també en diferents responsabilitats municipals que van tenir fa temps, Toni, que t'he vist ara amb la gorra, Toni Coll, i acaba d'entrar el Carles Vicente, Ricard Vinyes després també, que va retomar tot el projecte com a comissionat, i realment la interacció d'aquestes jornades, el que va néixer als Estats Units parlant de Public History, memòria, història pública, doncs és una miqueta el que hem intentat fent també des de l'Observatori Europeu de Memòries, que ara fa 13 anys que es va fundar, i que a més té una certa proliferació amb la lluita també dels espais públics de memòria de la ciutat de Barcelona, i no només de la ciutat de Barcelona, també de tota la xarxa europea que representem, i especialment amb aquesta casa. Fa una estona tenia els meus alumnes que esteu per aquí, doncs hem fet una visita guiada, que es fa moltes vegades, les entitats també, l'Ajuntament de Barcelona, que és una entitat col·laboradora i finançadora també d'aquestes jornades, doncs també una aproximació crítica, perquè com ja sabeu, i hem parlat amb molts dels col·legues aquí, doncs les polítiques de memòria a casa nostra sempre van per vaivens, per impassos i per diatribes que responen també a una voluntat, diguéssim, no només pressupostària, saps que sempre em sentiu parlar d'això, però també molt política del que passa a la nostra ciutat. Potser no tant a l'acadèmia, que sempre hi ha aquest treball permanent des de fa anys amb la vostra tasca i la vostra funció.
Per això també agrair com la Fundació Rosa Luxemburg, que nos acompañáis y que hemos empezado a colaborar ya también hace más de un año, y sobre todo pues al alma mater de estas jornadas y de este congreso, que es el señor doctor Fernando Hernández Dolgado, que hace un año nos encontrábamos también en Madrid y dijimos, oye, ¿por qué no hacemos en la Modelo Barcelona? Por favor, hablamos de cárcel de mujeres, aquí hi ha gent, no? l'Anna Maria Batalla, molta gent de la plataforma també de Fem Nostra la presó de dones de les Corts, que al final es va poder senyalitzar i dignificar, ja ho sabeu tot, amb associacions de dones i aquesta, diguéssim, aquesta aproximació, que no pot ser d'altra manera, en les polítiques de memòria, de jugar amb aquestes escales i dimensions, amb el teixit social, amb les reivindicacions també memorials de la societat civil i amb la reflexió de continguts més acadèmica, i per la part de l'Europe no només acadèmica, sinó també aquesta pàtina d'aprendre abans d'actuar i d'aquestes referències també nacionals i internacionals per poder-ho intentar aplicar a casa nostra. Yo no me alargaré, te cedo la palabra. Bueno, Fernando, guías tú un poco. Volverte a agradecer también tu esfuerzo i potser faig meu d'aquest cartell que hem vist avui del festival, ja que estem a prop de Sants, que han dissenyat perquè precisament l'any que ve farem 50 anys del Vinene, aquest any és 49, no? I el cartell aquell que he dissenyat també, de dir que el gos es va morir però que sembla que ha quedat la ràbia. I moltes felicitats, treballem molt i també moltes gràcies, sisplau, per l'organització, perquè realment la visió polièdrica l'has conseguido con estas jornadas. Gracias. Endavant, Amelia. Bona tarda, moltes gràcies. Lamentablemente no... Lo tengo que repetir. Bona tarda. Moltes gràcies. Lamentablemente no hablo catalán, me van a disculpar. Sumarme a los agradecimientos, no me quiero repetir, pero creo que efectivamente, como decía la compañera, no es una cuestión protocolaria, sino que es una cuestión también de justicia y desde la más absoluta honestidad, porque yo creo que si estas jornadas son posibles es sobre todo porque muchos activistas, familiares, académicos han estado investigando, han estado sistematizando conocimiento, han estado haciéndolo a golpe de militancia y de compromiso, ¿no? Como decíamos, creo que es importante recordar que estamos en las segundas jornadas de historia pública sobre las prisiones femeninas del franquismo. Es porque hubo unas primeras jornadas, que esto suena un poco obviedad y es un poco frase de Rajoy. Estamos en las segundas porque hubo unas primeras, ojalá haya unas terceras. Y antes de esas primeras jornadas hubo un brindis por la memoria, que es cuando Fernando Hernández y la Fundación Rosa Luxemburg empezamos este camino juntas, donde la idea fue restituir la página web de la cárcel de Ventas, la mayor cárcel, la prisión más grande de mujeres del franquismo, una página web que había hecho el Ayuntamiento de Madrid durante el gobierno de Manuela Carmena y que luego durante el gobierno de Almeida lo tumbó. Nosotras decidimos que lo íbamos a restituir y que haríamos nuestro el mandato de Julia Conesa, una de las 13 rosas, para dejar claro que su nombre no se borre de la historia. Como decía, en esas primeras jornadas, la inauguración de la mesa en conversación con expresas de la cárcel de Ventas la inauguró Miguel Martínez del Arco, que, como sabéis, es el hijo de Manolita del Arco, la mujer que más tiempo pasó en cárceles franquistas por ser una mujer antifranquista, estuvo casi 20 años. Inauguró las jornadas diciendo esta frase que me gustaría recuperar. Él dijo: delante de la cárcel de los hombres estuvieron sus madres, sus hermanas, sus hijas y sus esposas. Delante de las cárceles de las mujeres estuvieron sus madres, sus hermanas y sus amigas. La resistencia no tiene sentido sin una vida comunitaria que la detenta, y esa vida comunitaria la llevan a cabo las mujeres. Yo creo que esto resume muy bien y pone de manifiesto el papel de las mujeres antifranquistas y, además, esa invisibilización que yo creo que parte de todas estas iniciativas trata de restituir. Sí que me gustaría decir unas palabras también que siempre me gusta recordar y citar todo el trabajo que hace la periodista, amiga y compañera Olga Rodríguez cuando habla de la anomalía española. La anomalía española
es precisamente esta falta, ¿no?, de memoria histórica, y que en el caso de las mujeres antifranquistas hay esa doble invisibilización. Como dice Olga Rodríguez, lo que no se cuenta desaparece. Y nos han contado que en el Estado español, en España, para que haya verdad, justicia y reparación, son incompatibles con la convivencia, que la impunidad era y es imprescindible para la reconciliación. Y, por tanto, se ha ido hilvanando una dañina antipedagogía que justifica precisamente la injusticia, el desconocimiento y la persistencia del olvido. Y el olvido no solamente es lo contrario de la memoria, sino que es sobre todo y también lo contrario de la verdad. Y yo creo que en ese proceso de verdad, justicia, reparación y no repetición tenemos mucho camino por andar, ¿no? Yo creo que aquí, además, me parece los actos memorialistas, me parece muy interesante ese diálogo intergeneracional. Yo creo que aquí estamos varias generaciones y yo creo que somos muchas de las generaciones a las que se nos ha usurpado precisamente ese conocimiento de nuestra historia y ese conocimiento de nuestra identidad individual, pero también de nuestra identidad colectiva. Y también por justicia, recordar que si estamos aquí es porque antes otras muchas estuvieron, y estuvieron en condiciones muchísimo más complicadas, en condiciones de tortura, en condiciones de clandestinidad, donde la lucha no era por el relato, que ahora está muy de moda esa lucha por el relato, sino que era una lucha por la supervivencia. Y, por tanto, este viaje y estas alianzas me parece y este tipo de iniciativas me parece muy interesante, y además creo que es un orgullo, ¿no?, tejer tantas alianzas y tantas redes, el artífice Fernando Hernández, que nos tiene aquí a tantas organizaciones memorialistas, insisto, activistas, familiares, academia, etcétera. Y desde la Fundación Rosa Luxemburgo somos una organización internacional con sede en Berlín. Nos dedicamos a la educación política y, en ese sentido, bueno, toda la línea de trabajo de memoria histórica es una línea prioritaria, además siempre con las gafas y la mirada de género, ¿no?, y feminista, y, por tanto, pues bueno, la mano tendida para hacer unas terceras jornadas, a ver si nos animamos en algún lugar. Y además, bueno, yo soy de Segovia, sabéis que Segovia también fue cárcel de mujeres del franquismo, quién sabe si a lo mejor lo podríamos hacer allá. Y con esto ya termino. Vivimos un momento de auge global de la extrema derecha, en el que aparece además también que hay una especie de romantización, ¿no?, del pasado, cierto revisionismo histórico. Yo siempre a los compañeros de Alemania, fundamentalmente, les digo, bueno, en el Estado español hemos vivido 40 años en el revisionismo histórico. Y yo creo que en ese sentido es fundamental que sigamos pensando juntas y también que en este momento como de cierta internacional reaccionaria, que no perdamos la esperanza. Y hago mías las palabras de mi compañera de la Fundación Rosa Luxemburgo, de la Oficina de Palestina, en la que ella dice: necesitamos seguir imaginando la posibilidad de una Palestina libre. Nosotros no tenemos el privilegio de perder la esperanza y, por tanto, tenemos también que internacionalizar la esperanza. Porque fueron, somos, porque somos, serán. Gracias. Molt bona tarda a tothom, a totes i totes. Jo m'afegeixo a tots els agraïments que s'han dut a terme fins aquí i, sobretot, subratllar per part meva una cosa importantíssima. Aquestes jornades són interessants, però sobretot són útils. I són útils per la memòria pública, per les memòries familiars, no cal dir-ho, però són útils també per això que es diu l'acadèmia o per la història. I per això la intersecció és necessària. I aquesta intersecció, fa 40 anys n'hi havia molta i en els darrers anys cada cop hi ha menys, i ara no us explicaré com funciona l'acadèmia, cada cop més allunyada del que es diu una realitat social. I per això necessitem, perquè la història es renova bàsicament amb dues coses: noves preguntes, noves fonts. I per tant necessitem espais com aquestes jornades per trobar noves preguntes, que és on posem el focus, i a partir de què construïm la història d'aquestes noves preguntes que anem fent. Per tant, ens interessa molt què és el que els hi van fer,
ens interessa molt el que van fer elles, és a dir, tota una sèrie de coses que en l'acadèmia s'està treballant, s'està discutint molt, però hem d'obrir el vano i hem de confrontar-ho amb tots i totes vosaltres. Contentíssim perquè els inscrits i inscrites són un centenar llarg de persones que s'han inscrit en aquestes jornades i amb els diferents espais que no sempre facilita la seva participació i assistència. I que això és molt, no només la quantitat, sinó també la qualitat, com s'ha dit aquí, intergeneracional i per motivacions diferents. I insisteixo, necessària i molt per poder no tan sols fer sinergies, sinó també per tornar a preguntar-nos, és a dir, d'una altra manera i a posar el focus en altres coses que fins fa poc ningú parlava ni estudiava. Després el Ricard Vinyes hi intervindrà i tot això, però clar, quan ell va posar el focus ja fa més de 20 anys en aquest tema, van dir, hòstia, i també hi havia dones a les presons, no? Però, clar, és que també naixien fills, en fi, totes aquestes coses, que ja ho sabeu i no m'allargaré, però que són importants per saber que és com tot, és a dir, com és possible que ningú, com és possible, doncs és possible, perquè la vida passa i la gent no posa el focus a vegades on s'ha de posar i, per tant, aquestes jornades ens ha de servir perquè fem aquestes noves preguntes i a partir, sobretot, d'ulls més joves, és a dir, que les puguin fer i d'una altra manera. Per això, tant les actes que es fan aquí a la Model com a l'Espai Assemblea de Comissions Obreres el divendres, però també demà al matí, divendres al matí, és a dir, que persones joves, molt joves, us explicaran en quins materials i en quins arxius s'estan treballant, són fonamentals. I no cal dir-ho, la presentació que farem dins d'aquestes jornades d'un llibre de recerca històrica pura i dura, però ajudada, òbviament, per la memòria de persones que van ser sobre la presó de la Trinitat. Per tant, alegrem-nos tots i totes perquè en aquestes jornades fins i tot tindrem allò que se'n diu estrenes, és a dir, podrem donar coses noves que fins ara no teníem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo no seré redundant. Els agraïments ja estan compartits. Dir-vos que nosaltres, com a associació de persones expreses polítiques del franquisme, ens sentim molt identificats en el treball d'aquestes jornades, d'aquests seminaris, entre altres coses perquè la nostra història transita per tot aquest mapa presidiari que són per Catalunya la presó de les Corts, que són la Model, que són la Trinitat i, evidentment, els altres espais de la postguerra, que eren molts. I tenim el pes de la història d'haver tingut la Maria Salvo com a presidenta de la nostra associació, que la coneixeu, de la seva resistència i també itinerari presidari, que també passa per Segòvia, de la presó de les Corts i Segòvia, i que va ser el cap visible en aquell moment de la reivindicació de polítiques públiques de memòria promogudes des de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics, llavors del franquisme, que presidia la Maria Salvo i que en l'acte del Liceu va ser, l'inici d'aquesta campanya que després, a l'any 2007, ja va dur a terme la creació del Memorial Democràtic. És una, preocupació persistent la nostra, anem seguint els diferents moments de les polítiques públiques de memòria i darrerament també hem fet una, pressió política de les entitats memorialistes per preservar el memorial en moments de complicacions i dificultats i crec que de moment hem reeixit que aquest instrument sigui continuat i viable i de futur. Tenim darrere també la pressió i la lluita per la nova llei de memòria democràtica que anem arrossegant des de fa ja 10 anys, la seva renovació, però persistim. Ens sentim particularment identificats també amb la reivindicació de la Trinitat. Va ser una iniciativa de la Comissió
de dones de la presó de la Trinitat dintre de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, que vam iniciar un recull de testimonis i que després vam reivindicar davant el Memorial Democràtic i amb l'anterior, cal dir, fer justícia a l'anterior consellera, la Gemma Ubasart, que va ser ella que més es va implicar en que aquest projecte es dués a terme, i és, diguem, una satisfacció que en aquestes jornades es presenti finalment el treball de recerca i de testimonis del César Lorenzo i de la Carlota Falguera. Naturalment, forma part també d'una reivindicació generacional, que és la generació del Tribunal d'Ordre Públic. I aquestes dones de la Trinitat eren de la generació del Tribunal d'Ordre Públic, la generació top, entre cometes, que aquí tindreu ocasió, quan vulgueu, de venir a donar un cop d'ull, perquè hem inaugurat aquest dematí, però oficialment aquesta tarda, l'exposició Generacions Tribunal d'Ordre Públic, que podreu visitar al finalitzar aquest seminari i que també aprofitarem per fer el que vam fer molts, aquell 20N, que va ser en aquells moments en l'àmbit privat o de les amistats o dels companys i companyes, una copa de cava, i posteriorment, perquè la va escriure llavors, llegirem també el poema de Joan Brossa, final, tan ben cantat pel Miguel Poveda. Després ho farem. Vinga, us espero després. Pues muchas gracias. Pues pido a Ricard Viñes, a Elsa Plaza y a Pilar Molina, a Javier que suban, si os parece. Y muchísimas gracias. Muchas gracias. Bueno, pues entremos en feina y quizá algunas palabras yo creo que sean necesarias para completar un poco también lo que se ha dicho antes. Esta sesión, ya sabéis que durante los 3 días de sesiones más el cuarto, vamos a analizar, digamos, las diferentes prisiones de mujeres de Barcelona a lo largo de la historia. Creo que es muy interesante que nos demos cuenta de que vamos a analizar prácticamente todo el siglo XX desde la perspectiva del encarcelamiento femenino y, como muy bien decía antes Andreu Mayallo, también a través de diversas generaciones, diversos acontecimientos históricos, diversas coyunturas históricas, ¿no? Tiempos históricos, ¿no? Y creo que es muy, en ese sentido, yo creo que bueno, es un objetivo bastante ambicioso. Y siempre intentando relacionar memoria, fuentes orales, entrevistas grabadas, conservadas, etcétera, como la que habéis visto hace un momento en la página de presodelascors.org, que todavía conservamos entrevistas de mujeres desgraciadamente ya fallecidas, y una labor, como bien decía también antes Andreu Mayallo, una labor académica de jóvenes investigadoras, precisamente, que ahora mismo están empujando, que están abriendo nuevos archivos, nuevos fondos que se han abierto recientemente y en ese sentido, pues, abriendo nuevos campos de interpretación, ¿no? Bueno, en este sentido, pues, tengo a mi derecha a precisamente 3 personas que todo lo que es, por lo que se refiere a la primera mitad del siglo XX, en cuanto a encarcelamiento femenino, han abierto precisamente ese campo. Siempre partiendo del hilo de la memoria, y eso me gustaría dejarlo claro, el hilo de la memoria de aquellas mujeres, ¿no? Ya las tenéis también en esta página web, tenemos alguna referencia que podemos consultar. Aquellas mujeres como Tomasa Cuevas, por ejemplo, como María Salvo, que la hemos citado antes, que precisamente abrieron ese camino, ¿no? Siempre, y precisamente en los tiempos, digamos, los más oscuros del olvido, se empeñaron, digamos, en contar lo que les había pasado, ¿no? Precisamente para mí es un enorme placer tener a estos colegas que tengo a mi derecha, porque por un lado tenemos a Ricard Viñes, voy a empezar por Ricard, que realmente fue el primer historiador que abordó de una perspectiva, digamos, propiamente historiográfica el encarcelamiento femenino. Se apoyó también en fuentes orales, suyo es un gran texto que es El daño en la memoria, en las cárceles de María Salvo, pero ya en sus primeros artículos en Historia Social pudo consultar, acceder al Archivo Nacional de Cataluña y acceder a la documentación de la cárcel de las Corts, que ya sabéis que se desarrolló entre el año 39 y el 55 como prisión provincial de mujeres en Barcelona, ¿no?
Y Ricard, digamos, nos abrió ese camino y aportó también una interpretación, ¿no? Y singularizó la experiencia penitenciaria femenina, en el sentido de definir muy bien ese sujeto histórico femenino. También tuve la suerte, también hace tiempo, de conocer a Pilar Morina. Pilar Morina Javierre, tenéis aquí este libro, es una tesis, la primera tesis doctoral sobre la prisión de mujeres de las Corts, ¿no? Hizo un trabajo inmenso precisamente con los archivos que antes comentaba antes, del Archivo Nacional de Cataluña. Y recientemente tuve el enorme placer de conocer a Elsa Plaza. Elsa Plaza se ocupó de una prisión muy desconocida, Elsa, si quieres enseñar tu libro, que es la Presó Vella, o sea, la cárcel de la Reina Amalia. Una presó, precisamente, si andamos en busca de prisiones invisibles, como la de las Corts, que ya sabéis que fue demolida, ¿no? en los años ya 50, a finales de los 50, pero la prisión precisamente de Presó Vella fue demolida en el año 36 y era una prisión de larguísima duración, primero de hombres y mujeres, sabéis, desde 1860 o 38, antes, hasta que con la creación de esta misma prisión, en 1903, de la Modelo, se convierte en prisión para mujeres y sus niños y sus hijos. La Presó Vella, ya sabéis que está enclavada en el barrio del Raval, ¿no? Y precisamente Elsa rebuscó en documentación y, bueno, nos ha aportado un relato historiográfico de esa cárcel. Pero es que en esa cárcel, y era una cosa que os quería comentar también, tuvieron un enorme protagonismo, evidentemente, las presas comunes, ¿no? Y luego nos hablaremos un poco de ellas, ¿no? Y esto sí que es un interés también de las primeras jornadas de mujeres que montamos sobre ventas. No solamente hablar de las prisiones de las presas políticas, sino hablar también de las presas comunes y el encarcelamiento femenino. Bueno, yo quisiera empezar por Pilar. Pilar, te quería preguntar un poco, y luego extensivo también al resto de los participantes, de los ponentes, pero ¿cómo fue tu experiencia, digamos, en el archivo, ¿no? Cuando llegas al Archivo Nacional de Cataluña y empiezas a documentarte? Yo iba un poco detrás de ti y sabía que llevabas mucho tiempo pisando ese archivo i treballant-lo. Bé, perdona. A veure, en primer lloc, bona tarda a tothom, a tots i totes, i moltes gràcies a les persones i a totes les entitats que han fet possible la celebració d'aquestes jornades. El meu agraïment especialment va dirigit a Fernando, que em va convidar a participar avui en aquesta taula rodona. Bé, responent, abans de respondre a la teva pregunta, et diria, ara, veient amb la distància dels anys, la primera dificultat que em vaig trobar quan vaig començar a fer la meva tesi doctoral va ser la conciliació familiar. Afortunadament, l'Arxiu Nacional de Catalunya era un espai que estava obert, sempre deia jo, és com el Corte Inglés, està obert fins i tot els dissabtes i puc venir aquí a treballar al dematí reservant la informació. Bé, ara ja em centraré a explicar-te què és el que vaig consultar i com va anar tot el procés d'investigació, que va acabar amb la presentació de la tesi doctoral i la publicació el 2010 d'aquest llibre per part de l'Ajuntament de Barcelona. Jo crec que tots sabeu que la presó cel·lular de Barcelona va jugar un paper de primera magnitud com a centre penitenciari femení a la postguerra i durant el primer franquisme. Es va convertir en la institució penitenciària més important, repressiva per a les dones, albergant preses polítiques, i has parlat de les preses comunes, que també hi eren. Obligades a complir arrests i també condemnes, acusades d'haver comès una tipologia molt àmplia de delictes, que després tindrem ocasió de comentar, sota la política autàrquica del règim franquista, jo vaig treballar del 39 al 59, les recluses ingressades a la presó de les dones de les Corts van haver d'afrontar la seva privació de llibertat sota unes condicions de vida infrahumanes. Bé, la meva recerca, tal com has dit, es va fonamentar bàsicament en les fonts oficials.
en tota la documentació original de la presó que es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Després l'anirem veient. Però, òbviament, anirem veient aquestes fonts, no? I la dificultat amb les que em vaig trobar. Però, òbviament, no van ser les úniques que jo vaig consultar, que vaig utilitzar, i em referiré a algunes d'aquestes fonts, no a la seva totalitat, i les aniré referenciant per tal que no resulti molt avorrit al parlar d'aquestes fonts en relació als apartats en què s'estructura la meva tesi doctoral i també el llibre que es va publicar posteriorment, sobretot vinculant-les a tots aquells aspectes que em varen permetre conèixer i estudiar diferents elements de la vida a la presó. Bé, la primera part, jo vaig estructurar el meu treball en 3 parts. Una primera part dedicada a l'estudi de la presó de dones, una segona part a la població reclusa i una tercera a la vida quotidiana dins de l'establiment penitenciari. La primera part, dedicada a la presó de dones, incorpora un recorregut pels presidis i correccionals de Barcelona, en el que també vaig fer esment, òbviament, a la presó Amàlia. I en allà vaig descobrir que hi havia un projecte que existia, un projecte de construcció d'una nova presó de dones, consultant documentació del Col·legi Oficial d'Arquitectes de l'Arxiu del COAC, del Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya. Aleshores, aquest projecte de presó de dones era tenir un plànol de l'emplaçament que es troba a la documentació, a l'expedient, que és un expedient del 1908 i del 1926, i els arquitectes són els que varen dissenyar també la model, el Josep Domènech i Estapà i Salvador Vinyals. Aleshores, presenten una memòria, un expedient molt detallat que constava d'una memòria, constava també de tots els amidaments, els plecs de condicions, els plànols i els plànols d'emplaçament i la correspondència. En destacaré pocs aspectes, però crec que val la pena ressenyar-los perquè després Elsa suposo que parlarà també de la presó Amàlia i veurem una mica la concepció que tenien aquests dos arquitectes que planificaven una presó ben diferent a la presó Amàlia, perquè la presó Amàlia es considerava, i ho expliciten a la memòria, com una escola de, entre cometes, males costumbres. Per tant, aquí, en un espai quadrangular que podeu veure marcat en vermell, ubicaven la nova presó, que estava a cavall entre dos barris, el barri de Sants i el barri de les Corts, i que havien evidentment plantejat que hi hauria un camí de ronda, tot el perímetre d'aquest rectangle, amb el nom dels carrers, dos dels quals es corresponen actualment amb el carrer Puiggarí i Guitart, i continuant amb la memòria, a mi penso que val la pena destacar que plantejaven una segregació de les recluses, justament per evitar tot el que havia passat a la presó Amàlia. I aquestes recluses pensaven ubicar-les a partir de criteris com la seva edat, els seus antecedents i la seva situació processal. Per tant, en 5 cossos que pensaven construir dins del centre d'aquest rectangle ubicarien unes recluses que disposarien, i això s'insistia molt a la memòria, de totes les instal·lacions necessàries perquè la seva estada a la presó fos moralitzant i permetés la reintegració social. Aleshores, varen calcular també la capacitat que tindria aquesta nova presó. I justament per calcular la capacitat que havia de tenir, el que van fer és estudiar les estadístiques
que hi havia d'ocupació de la presó Amàlia entre uns anys determinats i varen arribar a calcular que a la presó Amàlia hi havia com a mitjana 177 recluses. Aquestes 177 recluses, ells varen pensar la població de Barcelona ha de créixer de manera exponencial, per tant, en un futur necessitarem el doble. I a la memòria es va preveure que aquest espai hauria d'albergar a 361, que és el que teniu en aquesta imatge. Bé, a partir d'aquí, el que cal saber és que aquesta presó no es va construir mai, va ser un projecte que no es va materialitzar i varen haver intents de construir-la al 1933, però no van passar dels fonaments i d'un mur, un mur que havíem planificat hauria de tenir 7 metres d'alçada i hi hauria col·locades a sobre les garites de vigilància, que queden restes als 2 carrers que he citat abans, a Guitart i a Puiggarí. Aquí podeu contemplar una imatge del mur, que si passeu ara és ben visible perquè encara hi és. Bé, d'aquí me'n vaig a la presó Amàlia, que tu parlaràs després. A l'arxiu del COAC també vaig trobar un plànol de la presó Amàlia. I aquesta presó, com Elsa després dirà, ja sabeu que va ser enderrocada el 21 d'agost del 36. Aquí tenim imatges que jo també vaig reproduir al meu llibre de Pérez de Rozas, i aquesta que és una imatge icònica que sempre hi apareix quan es parla de l'enderrocament. Per tant, calia buscar un nou emplaçament per a les preses i aquest emplaçament va ser el Bon Consell, que estava situat a la barriada de les Corts. Aquí tenim el plànol d'ubicació del que era el Bon Consell i, clar, l'edifici, no explicaré tota la història per no allargar-me, però era un edifici del segle XIII que havia estat una masia de la família Duran que va passar per diverses propietats perquè es varen anar fent compravendes fins que a finals del segle XIX, el 1890, els 2 propietaris darrers, un dels quals era el bisbe de Vic, la varen vendre a 4 dones que pertanyien a la congregació de les dominiques de la Presentació. Les germanes de la Caritat Dominiques de la Presentació van comprar aquesta diguéssim, propietat i ho van fer amb unes condicions. Havien d'utilitzar tot l'espai per a convertir-lo en asil i en escola. Asil per acollir a les dones extraviades, desvalgudes, i també escola per a òrfanes i també un espai per acollir a joves pensionistes. La propietat va anar passant a la mort de les monges, la van anar venent a d'altres dones també dominiques, fins que el juliol del 1936 van perdre aquesta propietat perquè va ser confiscada. A l'arxiu d'aquestes dones, d'aquestes monges, jo vaig poder consultar l'escriptura de compravenda de la Torre Duran i la inscripció de la mina d'aigua, però també vaig poder consultar un document manuscrit que va escriure una de les monges, que aleshores tenia 32 anys, on explicava com havien viscut elles l'inici de la Guerra Civil i la pèrdua de la seva propietat.
Bé, recordem que aquí hi ha la capella, de la que després es parlarà molt a les actes de la Junta de Disciplina de les Corts, de la presó de les Corts, una capella que aquí està intacta i després al 39 parlen que està en molt mal estat, i algunes altres imatges, fonts iconogràfiques que he pogut disposar d'elles perquè es troben a l'arxiu de les Germanes de la Caritat dominiques de la presentació. I, clar, quan esclata la guerra, elles perden la propietat, he dit el 21 de juliol, i hem de recordar que durant la República en guerra es va constituir el govern d'unitat popular de la Generalitat, que presidia Tarradellas, i Andreu Nin va ser designat com a conseller de Justícia i Dret. I en el marc de les reformes que va dur a terme Nin, se situa l'ordre del 14 d'octubre del 36, que explicitava que l'establiment correccional de dones de Barcelona, que es trobava a l'edifici de la Ronda de Sant Pere al carrer de la Reina Amàlia, es traslladaria a l'edifici del Bon Consell. Ronda de Sant Pau. Què he dit? Ronda? Sant Pere, no. Ha estat un lapsus, disculpeu, lapsus. Ronda de Sant Pau. Aleshores seria el penitenciari general de dones de Catalunya. I Nin el que va fer és nomenar, en el marc de les reformes que va implementar, com a directora de la presó de dones a Isabel Peiró Polo, que va treballar en la transformació i en la humanització de l'espai penitenciari, una feina que va ser recollida diverses vegades al diari de La Vanguardia, com us mostro ara, perquè es deia que aquest espai que tenia, i és important recordar-lo, que tenia capacitat per albergar únicament 100 recluses, disposava de totes les instal·lacions necessàries. D'entrada va separar preses comunes de preses polítiques i va instal·lar dutxes, bidets, un servei de guarderia pels fills de les recluses, en fi, totes les modernitats per a aquell moment. Acabada la guerra, l'edifici on estaven les preses, la presó de dones, fou novament expropiat i els franquistes no el van retornar a les seves legítimes propietàries. Aleshores, li van assignar la mateixa funció i les dones preses van estar en aquest edifici des del 39 fins al 1955, en concret fins al 31 d'octubre del 55. Era un edifici molt deteriorat, que no reunia les mínimes condicions de cohabitació en termes sanitaris i tot acatant les premisses de la dictadura franquista, aquelles dones van haver de viure sota unes condicions de manca de salubritat i de repressió increïbles. La responsabilitat del règim i administració dels establiments penitenciaris val la pena recordar que requeia sobre la Direcció General de Presons, que era l'òrgan superior immediat del que depenia el cos de presons, de funcionaris de presons. I entre els funcionaris hi havia alguns que tenien com un valor afegit, i era que tenien conferida en el desenvolupament del seu càrrec l'autoritat, eren a més autoritat. Aleshores, a la presó de dones
hi havia una sèrie d'òrgans unipersonals que exercien el poder, d'entrada el director, que estava per sobre de tots, però a més el capellà, el mestre i el metge. I en les presons, com a d'altres presons de dones, com a d'altres presons femenines, hi havia una comunitat de religioses. A la presó de dones de les Corts, les Filles de la Caritat de Sant Vicent de Paül. I la Mare Superiora era la màxima autoritat, no només sobre les germanes de la congregació, sinó que també ho era sobre les recluses i sobre totes les persones que hi treballaven. Bé, existia, com a d'altres presons, un òrgan de govern col·legiat, que era la Junta de Disciplina. Aleshores, la Junta de Disciplina, a partir del 1948, es va anomenar Junta de Règim i Administració. I ara vaig a respondre't. A l'Arxiu Nacional de Catalunya vaig consultar els llibres, el llibre d'actes de la Junta de Disciplina del maig del 39 al setembre del 41 i els 3 llibres que es conserven de les actes de la Junta de Règim i Administració. I a partir d'aquesta consulta, aquestes fonts, doncs jo vaig poder elaborar tota la meva recerca, vaig poder elaborar com eren les instal·lacions de la presó i també els òrgans de poder de la presó. Pilar, si me permites, porque a lo mejor ya para dar paso también a más palabras, sí. ¿os parece? Precisamente el libro de entradas, recuerdo que luego empezó a trabajar Ricard Viñes y yo creo que podría ser un buen momento quizá para dar un poquito más un formato más ágil. Ricard, ¿cómo fue tu experiencia cuando conociste esa documentación y de dónde partías, por qué llegaste allí? ¿No? Es interesante comentarlo. Bé, per anar ràpids, agraeixo també als organitzadors d'aquestes jornades que m'hagin convidat, a mi, que hagin tingut tant èxit, els meus companys, les meves companyes de taula. La veritat és que jo m'interesso per les presons, per les presons de dones o pel cautiveri femení, no precisament perquè m'interessés per res en particular femení, sinó perquè jo havia començat i això ho dic, perquè quan em trobo amb els primers documents de la presó de dones de les Corts, no sabia com mirar-los. I per tant, el que em va tocar de fer era pensar molt abans de començar a fer les preguntes en aquells documents. Aquest pensar molt em venia precisament del motiu pel qual vaig començar a fer l'estudi del cautiveri femení. I és que, en realitat, jo, mentre feia la meva tesi de doctorat, molts anys, molts masses, en el trajecte aquell que és tan ric de quan es fa una recerca com una tesi, i parlant amb els companys, amb els amics, etc., jo em vaig fer un programa, o més ben dit, un macroprograma de recerca que tenia per pregunta central la cultura política de les classes subalternes. La cultura política, no la cultura en general, sinó la cultura política de les classes subalternes. És a dir, com les classes subalternes havien començat a fer-se una idea del què era el bé i de què era el mal. Com havien començat a fer-se una idea de com funcionava el món, etc. I això en els segles bàsicament XIX i XX, que eren en els que jo podia ser una mica competent i els que m'interessaven. Per tant, en els camins que posteriorment vaig fer després de la tesi, em vaig trobar analitzant això, classes subalternes, la riquesa del llegendari, de la rondallística, i com havien anat creant una identitat pròpia que els feia reconèixer entre ells
i la qual cosa em va portar doncs, a fer un altre llibre que es titula Presència ignorada i un altre encara que es deia El soldat de Pandora, publicat l'any 98, i va ser precisament quan feia aquell llibre quan me'n vaig adonar de que jo no havia valorat prou el que era el fenomen del cautiveri. En realitat, ningú. El cautiveri, fos d'homes o fos de dones. Tots els que jo havia conegut havien passat per presons, pel cautiveri, no? Eren molts. I per tant, doncs, deduïa que el que podria transmetre l'estudi del que havien fet o el que havia passat o com s'havia construït el cautiveri podia ser important per veure també com s'havia format la identitat d'aquelles persones que al capdavall formaven part d'aquestes classes subalternes, no? A més, jo vaig tenir la sort de tenir un corpus documental inicial que era el llibre de Tomasa Cuevas. De Tomasa Cuevas va sortir-ne una primera edició molt mal feta, crec que era el 76-77, i després Sirocco va publicar tres volums l'any 78 que els vam presentar a Montserrat Roig i jo a la Casa l'Ardiaca, i per tant vaig tenir ocasió de llegir-ho a fons, no? I ho havia deixat a banda, però anys després doncs, em vaig adonar que en allí podia trobar una riquesa documental. Dic riquesa documental perquè el llibre de Tomasa Cuevas, que l'hagi llegit, veurà que no és un llibre d'història oral, ni és un llibre de fonts orals. Són fonts primàries perquè no estan elaborades, perquè no estan pensades. I a més conté un element que la veritat és que no conec cap altre text que contingui aquest element. I és que, clar, ella va elaborar aquell llibre demanant un crèdit a la Caixa amb el qual es va comprar un magnetofon, una gravadora, i es va pagar els bitllets de tren o d'autocar per anar visitant a totes les dones que havien estat preses amb ella. Clar, el fet de que sigui ella la que està preguntant a les seves companyes amb una situació d'una intimitat sorprenent, la veritat és aquesta, sorprenent, fa que aquest llibre sigui un llibre d'una singularitat extrema, perquè el que expliquen aquelles dones no ho haguessin explicat ni a un historiador, ni a una historiadora, ni a un periodista, ni a ningú més que amb ella, perquè hi ha aquelles complicitats. Per fer la cosa més fina, vaig agafar el llibre de Tomasa Cuevas, vaig agafar unes entrevistes, uns capítols de mostra, i com que Tomasa Cuevas havia dipositat les gravacions a l'Arxiu de Fonts Orals de l'Arxiu de la Ciutat, de la Casa l'Ardiaca, vaig anar comparant el text amb les gravacions. En primer lloc, per veure la fidelitat que podia haver-hi, no? I la fidelitat era extraordinària. Jo mateix em vaig quedar parat. La fidelitat era extraordinària, però amb un afegit, que és clar que quan una presa a la qual, o una companya seva, diguem-ho així, quan l'entrevistava i allí posa i aleshores fulaneta es posa a cantar aquesta cançó. Clar, a la gravació se sentia a la fulaneta cantant aquella cançó. Qual cosa, allò em va ajudar moltíssim a situar-me a dins d'aquell món, no? Però explicat això i anant per respondre la pregunta que em feien, és precisament la necessitat de veure com s'havia constituït aquesta cultura política, les subalternes, com s'havia constituït una identitat, si és que s'hi havia constituït, amb unes dones que parlaven molt de si mateixes, i amb una dona en particular que era Tomasa Cuevas i altres companyes seves que havien decidit en algun moment fer-se historiadores de si mateixes, em vaig voler averiguar com havia funcionat això, no? Vaig començar a estudiar presons, vaig començar a anar a l'Arxiu Nacional de Catalunya, vaig començar amb la Model, amb les presons d'homes,
i paral·lelament mirant-me, rellegint-me a fons el llibre de Cuevas, mirant alguna documentació de les Corts, poc, de moment, i aleshores me'n vaig adonar que entre les presons d'homes i les de dones hi havia una grandíssima diferència. És a dir, tot el que passava a les presons d'homes pràcticament passava també a les de dones, pràcticament. Però el que passava a les de dones no passava a les dones. Per tant, vaig decidir que si em dedicava a estudiar el cautiveri femení, segurament les recerques tindrien molta més densitat i guanyaríem riquesa. El problema era que la documentació sobre presons de dones era menys de la meitat de la que podia haver-hi sobre les presons d'homes. No només aquí, sinó al conjunt de tota Espanya. Quan em vaig començar, doncs, a partir d'aquest camí, vaig començar a estudiar els llibres d'actes, els llibres d'entrades, etc. Doncs vaig començar a veure quina era la vida i, sobretot, vaig començar a percebre, o a mi em va semblar que anava percebent, en el mateix llibre d'actes de la Junta, en la qual és una documentació molt rica, perquè allí el director escriu el dia a dia de la presó. El llibre d'infermeria va resultar particularment important. A diferents presons es troben també diferents documentacions i allí la veritat és que la presó de les Corts, almenys en el moment que jo vaig mirar, que hauria ser el 98, 99, tot just haver acabat un altre llibre, el So de Pandora, doncs, estaves molt encapsulat pel tipus d'informació que t'anaven donant, però es veia molt bé també la tensió que hi havia entre la direcció i el dia a dia de les preses, cosa que quan després em vaig dedicar més a fons amb altres presons, això encara era molt més visible, perquè, per exemple, va ser amb aquesta documentació en la que vaig poder adonar-me'n que hi havia una sorpresa, i és que, analitzant el llibre de sanitat de la presó, apareixien noms de nens i nenes amb les seves edats. Jo sabia que eren nens i nenes per l'edat, si no ho hagués sabut mai. Tanmateix, agafaves el llibre d'entrades i aquells nens i nenes no estaven registrats. I clar, jo després, quan això ho comentava amb gent de la Direcció General de Presons, em deien que, esclar, allò era gravíssim. No era normal que allò passés en una presó, i encara menys en una presó de pas, com era la presó de les Corts. De pas que vols si estaven 3 anys, però bueno, capdavall era de pas. Tot això, clar, com us deia abans, em va agafar amb una feblesa de pensament, quina mirada fas damunt d'aquesta documentació. I la mirada va ser buscar el conflicte, però buscar el conflicte entre preses i direcció, però no només no particularment el conflicte, sinó com sobrevivien aquelles dones, i no només materialment, sinó també vivencialment. Aleshores, a mi el que em va aportar aquella documentació i el fer aquell primer article que tu deies, era formular el principi d'una economia identitària que hi ha a les presons. Amb aquesta expressió d'economia identitària em refereixo a un sistema d'administració de béns i de recursos morals amb els quals aquelles dones se sentien vives, els hi permetia sobreviure. I això era precisament el que la direcció de la presó volia evitar i derrocar. Si aquelles dones, és a dir, i aquí és on hi entrava la memòria entre elles i la comunicació, volien vindicar-se sobretot com a preses polítiques, cosa que mai se'ls hi va reconèixer. Esclar, si entre elles no anaven constituint una xarxa de complicitats en base al que havien viscut i quan havien participat
en comitès, quan havien participat en el sindicat, quan havien elaborat en les col·lectivitzacions, és a dir, quan havien pogut fer el gran pas aquelles dones joves i aquelles noies, perquè generalment, si parlant de polítiques, eren preses molt joves, molt joves. Però aquella experiència, no només republicana, sinó aquella experiència de la revolució que comença el 19 de juliol, els havia donat doncs, una seguretat i, sobretot, els havia permès atorgar-se també una identitat, no només singular, sinó col·lectiva, que allí a dins de la presó es veia molt bé. Estaven, per elles, la comunitat era el més important i, per tant, doncs, havien de preservar la comunitat com fos. Això es veia en aquella documentació, o almenys quan jo vaig començar a preguntar en aquella documentació que es veia, això em va aparèixer, no? I de fet en aquell primer article que deies tu, que per cert el primer no va ser a Història Social, sinó va ser a l'Avenç. Ah, l'Avenç, sí. Va ser a l'Avenç molt més breu, tenia 7 pàgines, em sembla, i després Història Social en tenia 17 o 18, em sembla, no? Bueno, sí, allò va ser el començament que em va permetre fer un salt per veure com aquesta economia identitària era cert que s'havia format, era només una especulació meva, o si allò que havia passat en aquell nucli que eren les Corts, quan analitzava Segòvia, Alcalà, la documentació de Mallorca, etc., doncs també funcionava. Vaig començar a investigar això a partir d'aquest article i després, doncs, al cap d'un temps, va sortir un estudi sobre les presons femenines que es deia Irredentes i que s'ha anat publicant. I ja està. Gracias, Ricardo. De lo que has dicho, me quedo también con algunas observaciones que tienen que ver con nuestras jornadas, ¿no? Porque de alguna manera la memoria te ayuda, digamos, a hacer la historia en el sentido de leer los documentos. O sea, lo que te pueda sugerir la propia experiencia, digamos, recordada por Tomasa Cuevas y relatada, es la vida un poco que detrás de los documentos y que te puede ayudar, digamos, a leer los documentos. Y es uno de los objetivos que pretendemos en estas jornadas, ¿no? Intentar relacionar la memoria de esa manera, entre la memoria y el relato histórico. Has citado a Tomasa Cuevas, que la tenemos aquí en esta página web, que hemos reformado precisamente de la prisión de las Corts. Y Tomasa Cuevas, curiosamente, antes hablamos de las primeras y de las segundas jornadas que estamos haciendo, vincula perfectamente lo que es las ventas precisamente con las Corts, ¿no? En ese sentido. Y por lo que a partir de lo que has comentado, de la economía moral identitaria, etcétera, también has hablado precisamente de esa definición o singularización del encierro, ¿no? De la experiencia de encierro, ¿no? Femenino, ¿no? Y lo has caracterizado también con los niños, etcétera, ¿no? No, és que, aviam, s'ha manejat d'una cosa o una altra. La diferència hi ha entre la presó d'homes i la de dones són 3 elements bàsics. La primera diferència bàsica, essencial, és que a les presons de dones hi ha un paisatge de nens. No és només un paisatge, sinó que la simple existència de criatures o la vida de criatures allí dins, allò implicava un control de les preses molt més gran, perquè eren moneda de canvi. Si no vas a missa, això era el cas Landa, a Mallorca, a tot arreu, si no vas a missa, el teu fill no tindrà la reacció de menjar pertinent. Si no fas això, al teu fill li passarà això altre. Aquest és el primer. Per tant, era un element de coacció que mai s'arriba a les presons d'homes. El segon és que, així com a les presons d'homes hi ha una molt gran oferta de treball, i quan més entrem en el franquisme, més augmenta aquesta oferta de treball. No entrem a les condicions ni a les qualitats, és igual. Hi ha una més gran oferta de treball, que és important perquè això, bé que malament, ajuda a que els presos contribueixin en el que puguin a mantenir-se ells mateixos, almenys amb el tabac, amb això, amb allò, amb l'altre, i en algun cas doncs també enviar-ho a la família, tot i que moltes vegades és la família la que manté el pres a dins. Però hi ha, en canvi, en les presons de dones una escassíssima
oferta de treball penitenciari, però d'oferta laboral, no? La qual cosa va repercutir també en un enduriment molt gran de la seva vida allí dins, perquè els primers treballs que es comencen a fer, quan a les presons comencen a organitzar-se per treballar, tot i moltes discussions que hi ha en el seu interior, a Alcalà, per exemple, i a Segòvia, sobre si treballar és col·laborar o no és col·laborar. Clar, això van haver-hi diferents opcions, no? Però generalment es va treballar. Allò significava que havien d'optar per un treball clandestí. És a dir, els brodats, tot el treball, la gran defensa laboral de la dona ha sigut sempre el 19 i el 20, l'agulla de cosir. Sempre. A diferència dels homes, no? Aleshores, el primer que fan les preses, quan són allí dins, es trobin o no es trobin, és cosir. És un problema, perquè està prohibit. Per tant, es generen xarxes a través de les famílies, xarxes a través de les quals es podrà captar clients perquè elles doncs, puguin vendre un brodat, unes estovalles, en fi, les diferents opcions que pot donar doncs, el treballar més o menys clandestinament, no? Fins i tot amb elements que estan prohibits a la presó, com són agulles de fer mitja o agulles simplement de cosir. Això va posar les preses als peus de les religioses, perquè clar, qualsevol, o en molts casos en les revisions que hi ha de les cel·les o en els espais comuns, doncs, bueno, apareixen els instruments amb els quals elles fan les seves labors i per això són castigades. Més endavant, les religioses acceptaran que el treball penitenciari, més ben dit, acceptaran que el treball d'aquelles dones sigui regulat sempre i quan elles cobrin una part del que venen a fora de les xarxes que han creat. Aquestes xarxes s'ampliaran perquè més enllà del que venen els familiars de les dones, aleshores les religioses entren a poder vendre els productes de les preses a través de les xarxes com les Filles de Maria, en fi, tota la crosta que es posa al voltant de les esglésies, dels rectorats, seminaris i tot això. I el tercer element diferencial és que la solidaritat amb les preses és baixíssima per part dels sindicats i dels partits. Així és com en les presons masculines la solidaritat dels partits, dels sindicats als quals pertanyen és molt alta i es reflecteix amb l'arribada de premsa, d'informes, és a dir, per poder mantenir el mínim de vida política que volen i requereixen els presos i les preses polítiques, hi ha cartes dramàtiques de presos de la presó de Segòvia dient que, sisplau, envieu-nos alguna cosa, envieu-nos informació, aquest diari, l'altre, perquè nosaltres podem sobreviure. I després també amb les condicions materials. En aquesta mateixa carta, la presa que explica les condicions de vida en el seu partit diu: si nosaltres no rebem ajuda, aquest hivern moltes de nosaltres morirem. L'ajuda no va arribar massa dels sindicats ni dels partits. Fossin de l'organització i del braç que es vulgui. Va arribar molt poc, a diferència de com arribava a les presons d'homes, no? A més, la imatge aquella de les presons d'homes, cues llarguíssimes de dones i germanes. A les presons de dones no hi havia cues, d'homes. En segon lloc, una documentació molt interessant de les presons és el llibre de paquets, el llibre de paquetes. El llibre de paquets és una anotació que fa el funcionari o la religiosa per veure què hi ha a dins de cada paquet que la família entrega. A banda de que un pot veure descrit en el llibre aquell quines coses hi ha i la diferència dels continguts d'un paquet d'una presa política al d'un paquet
d'una presa comú. És impressionant la diferència que hi ha, però no amb una, sinó amb una sèrie. O sigui, vas mirant, perquè els objectes que arriben són sobretot objectes per mantenir una comunitat, mentre que en els altres no. És a dir, són objectes que es poden repartir o aliments que es poden repartir, amb el de les comuns no. Però a més, és que en els llibres de paquets registra qui ha enviat aquell paquet, o qui l'ha portat aquell paquet. Y allí son siempre la mare, la germana, la cocina. Gracias, Ricardo. Eso nos lleva también a una reflexión sobre las presas comunes y en general, ¿no? Como bien has apuntado, bueno, porque nos vamos a encontrar al final de estas jornadas con que la última prisión que vamos a analizar es la de la Trinitat, donde va a haber una gran presencia de las presas comunes. Y ya, de hecho, en la propia prisión de las Corts, pues a partir más o menos del año 45, etcétera, la proporción de presas comunes va a crecer, ¿no? Y eso de alguna manera nos devuelve a una cosa que habéis comentado antes, ¿no? Que es el cautiverio femenino, el encierro femenino. ¿Cuáles son esas características que muy bien has definido? Pero ¿cuáles son esas características a lo largo de todo el siglo XX, incluso buena parte del siglo XIX? Y ahí es donde me gustaría dar la palabra a Elsa, porque ella es la que ha investigado aquellos antecedentes en la Presó Vella, por lo que se refiere a la Presó Vella de Amalia, donde ya se dan esas características de niños en prisión, de una moralización, lo que comentaba Ricard también y Pilar, un esfuerzo corrector moralizador en lo religioso, con esa presencia ya de las monjas en aquel entonces, ¿no? Pero con una salvedad. Pilar y Ricard habéis podido trabajar con documentos, también habéis podido trabajar con fuentes orales, pero ¿qué pasa con aquellas mujeres de 1900, a partir de 1903, 1910, 1920, donde también además había alguna presa política? Y ahora te voy a dar la palabra a Elsa, si te parece. ¿Quieres sentarte aquí para proyectar algo o te lo voy proyectando yo? Sí, me lo vas proyectando. Venga, el micrófono, Elsa, por favor. No, porque de todas maneras el PowerPoint y lo que voy a decir no coinciden. Porque, bueno, primero gracias por estar aquí. Y cuando llegué y veía la presentación, ¿no? que iban a hablar sobre, bueno, que ya había leído sobre las presas del franquismo, yo estaba sentada ahí pensando, bueno, ¿qué paralelismo hay entre las prisiones del franquismo y las prisiones del siglo XIX y XX, incluso del XVIII, la galera de Barcelona, ¿no? Que, bueno, la prisión galera era una prisión de mujeres que estaba en lo que hoy es la Filmoteca de Barcelona, en ese lugar. Y es desde finales del siglo XVII, 1699 más o menos, y permanece hasta el año más o menos, lo que yo pude encontrar, 1860 y pico, paralelo con la cárcel de Amalia. Lo que pasa es que las galeras son prisiones correccionales, y ahí encajo con lo tuyo, que el tipo de prisión que padecen las mujeres durante el franquismo no es nada más ni nada menos que esta histórica, donde las mujeres no son delincuentes, sino más bien son pecadoras, ¿no? Y dentro de los correccionales, primero correccionales, después lo que es la cárcel de Amalia, lo que se intenta es corregir a la mujer no virtuosa, a la mujer caída, y transformarla en una buena trabajadora y en una buena católica, creyente, ¿no? Las prisiones, tanto las de hombres como las de mujeres, son prisiones de clase, evidentemente, ¿no? Lo que se hace ahí, por un lado, es, por ejemplo, en la prisión de Amalia, que comienza, como ya dijimos, su andadura en el año 1838, en lo que había sido un convento de monjes paules, que tiene muy corta durada, ¿no? Creo que son 2 o 3 años que están los monjes ahí,
hasta que se produce un intercambio, no es desamortización, sino que se cambia el espacio de lo que era el monasterio de estos monjes, que había muy pocos, que ya quedaban casi nada, por los terrenos que ahora son los de la Plaza Castilla. Y ahí se traslada, entonces se hace necesaria una prisión, porque se trasladan a los presos de lo que era la antigua prisión, que estaba en lo que hoy es entre la Plaza del Rey y la Plaza del Ángel. Ahí donde esto los trasladan y los ponen a todos juntos ahí en Amalia. Y ahí precisamente ponen niños desde los 9 años, hombres y mujeres. Y las mujeres que van pariendo, van teniendo niños. Lo que pasa es que es una cárcel, no es una prisión. La diferencia entre cárcel y prisión, que se hace, creo que con las nuevas leyes de prisiones del año 1848, creo que se hace esta diferencia, que la cárcel no se cumplen penas, sino que están esperando a ser juzgados. Lo que pasa es que había gente que permanecía en la cárcel esperando ser juzgados, o con penas muy cortitas, durante muchos años. Por ejemplo, hay una historia que recojo, que es la historia de uno de la familia, del fundador de una de las familias de fotógrafos más conocidos, que es Gonzalo Casas, que está preso en Amalia. Es el fotógrafo que es el bisabuelo de Gabriel Casas, y está preso por estafa y desde el año 1869 hasta 1872. Es decir, que las cárceles también tenían esto, ¿no? Y bueno, las mujeres, la historia de las mujeres es muy difícil rastrearla dentro de esta cárcel, porque, claro, hay una mayoría de hombres, corresponde más o menos al 10% de la población masculina. Y si esta prisión primero fue considerada si esta cárcel fue considerada como una cárcel modelo, porque, claro, iban a parar a lo que había sido un monasterio, es decir, que tenía un claustro, era aireado. Aparte, también se consideraba como una prisión modelo, como una cárcel modelo, porque estaba en ese momento en una zona que todavía no era Ronda de San Pau, todavía era las barrancas de las murallas, que todavía había quedado, ¿no? Y más allá estaban las huertas de San Beltrán. Es decir, era una zona aireada y que se consideraba que era beneficioso para los presos. Ahora, hay muchas cosas que fueron diciendo y que me parece que como para comparar, ¿no? La cuestión del trabajo dentro de la prisión, es decir, hay dos tendencias dentro de lo que son las teorías, ¿no? En ese momento que se están manejando con respecto a lo que hay que hacer con los presos, ¿no? Por un lado están los que consideran que los delincuentes son delincuentes natos, es decir, que es muy interesante la lectura, por ejemplo, de Cesare Lombroso, sí, gracias, y de otros que son de su escuela, donde te explican que cada delito tiene unas características físicas por las cuales el delincuente delinque, ¿no? Y esto es muy interesante, porque esto da origen también a lo que son las fichas antropomórficas dentro de las prisiones, que eso ya se instala de manera mucho más tardía. Si la prisión de Amalia es de 1838 y el primer laboratorio fotográfico que lo instala Gonzalo Casas, sí, es de 1870, estas fichas antropométricas son del año 1895. Yo no sé dónde la hicieron, yo estuve intentando averiguar cuál era el lugar donde se hacían estas fichas. Aquí vemos, ¿no?,
quiénes eran las mujeres que poblaban la prisión de Amalia, qué características y cómo se les anotaba todas las características físicas y quiénes eran, qué delitos habían cometido. La mayoría eran por prostitución, eran presas que eran quincenarias, se llamaban. ¿Por qué quincenarias o quincenarios? Porque cuando las recogían de la calle, cuando no tenían el carnet de meretriz, que yo tenía una foto, pero no sé qué se hizo, no está ahí, me parece que no está, o sí, no lo sé. Bueno, cuando no tenían, porque existía la prostitución reglamentada, es decir, a partir del año 1860 y pico, se crea un servicio, primero de higiene especial, que considera a la prostitución como una necesidad para servir a la sexualidad masculina. Es decir, los hombres necesitan de vez en cuando ciertas purgaciones porque si no se vuelven muy violentos y entonces como hay... Es que lo interesante de todo esto que estamos hablando y que se prolonga en las cárceles franquistas es una ideología no solamente de clase sino de género, que después se va a aplicar exactamente igual a las presas políticas. Es decir, si las presas comunes, y en este caso, por ejemplo, las que eran las prostitutas, sobre todo las que cometían hurtos, la prisión estaba casi toda, la mayoría de las mujeres que estaban ahí estaban por hurtos, es decir, eran sirvientas que pispaban a las patronas, ¿no? Que les pispaban un tenedor, 4 cucharas, cosas así, ¿no? O el collar o una aguja, ¿no? Bueno, y los niños se dedicaban a robar pañuelos, ¿no? Pañuelos y cosas insólitas que ahora nos parecería, pero que en esa época costaban caros y era una prenda que se revendía por ahí por unas monedas. Todo esto determinaba que había unas características físicas que el que está haciendo, el fotógrafo que realiza esas fichas, tenía que detectar. Entonces, las ponían, hay una descripción de un periodista que entra a la cárcel Modelo como preso por la aplicación de la ley de jurisdicciones, es decir, por haber hablado mal sobre el ejército y sobre la patria, ¿no? Lo que sea la monarquía. Entonces aplicaban la ley de jurisdicciones, los metían adentro. Y explica lo que él siente cuando los llevan a medir, ¿no? A describir parte por parte de su cuerpo, porque le medían todo, la circunferencia craneal, el brazo, los dedos, y a las mujeres las desnudaban y les describían los pechos, ¿no? También, ¿no? Y cómo eran, si estaban separados, si estaban juntos, si eran caídos, si tenían una peca, el color de cabello, la nariz, todo esto eran fichas que se guardaban y que se decía que se guardaban por si eran reincidentes y se cambiaban de nombre para no demostrar su reincidencia. Con toda esta descripción podían darse cuenta de que sí eran reincidentes. Pero más allá de esto, hay toda una ideología detrás. No solamente es la voluntad de control de la gente que ingresaba a la prisión, sino la aplicación de esta ideología que se corresponde a la idea de que hay ciertas características que corresponden a la delincuencia, que es después lo que va a recuperar Vallejo Nájera con el gen rojo. Es exacto, es exactamente lo mismo. Es decir, hay una ideología que es fundamental, que es el patriarcado. Hay un sistema, que es el patriarcado, que produce una determinada ideología a aplicar hacia las mujeres. Por ejemplo, hay mujeres buenas, hay mujeres malas. Las mujeres malas son las que van a servir a la sexualidad de los hombres de manera a alquilar su cuerpo en determinados momentos y encerradas en un prostíbulo. Y si se escapan del prostíbulo y no tienen la tarjeta de prostituta, las meten presas.
y otras mujeres que van a servir también al ideal de la familia monogámica, que son las virtuosas, que van a ser las futuras madres. Para ambas, el encierro, a unas encerrarlas en la cárcel o en el prostíbulo, a las otras encerrarlas en el hogar y a otras también encerrarlas en un convento, que son las hijas excedentes también. Esto es interesante porque también, esto lo he pensado a partir de que estuve una vez en un monasterio charlando con una monja y me contaba, me decía, mira, esto aquí está techado, ¿no? Dice, esto cuando yo entré, que tenía 14 años, me moría de frío y tenía que romper, era de una familia muy, muy pobre y me metieron aquí. Y tenía que romper con mis manos el hielo para lavarme la cara, me decía la monja, una monja ya muy, muy mayor. Y realmente en Amalia, con la cuestión de las monjas, ¿no? Las monjas entran, las de las salas, las de San Vicente de Paúl, sí, estas entran en el año 1892. En 1888 hay una real orden por la cual las monjas de San Vicente de Paúl van a estar en todas las prisiones del Estado, reemplazando a lo que eran los llaveros y, dentro de la prisión de Amalia, es decir, a todos esos empleados públicos que cuidaban del régimen interno de la cárcel, ¿no? Del orden de la cárcel. A estas, piensen una cosa, no es que empeore mucho la situación de las mujeres con la entrada de las monjas dentro de la cárcel de Amalia, porque quienes cuidaban de ellas. Es decir, la idea esta que tú explicabas de segregación de las reclusas, es decir, la voluntad de segregarlas en los planos de la nueva cárcel, que es, bueno, sí, que es muy antiguo, que no se hace. Esta idea de segregación ya existe en la voluntad de la cárcel de Amalia. Ya hay una voluntad de segregar por edades, por ejemplo, y por delitos, ¿no? Para no mezclar a un asesino en serie con un niño de 9 años. Esto es la voluntad. Pero la historia de las cárceles, yo pienso de Amalia y que seguro se puede extrapolar a todas las cárceles, es una historia de corrupción absoluta de todos los funcionarios públicos que cizaban todo el tiempo de las partidas de alimento, de las partidas de ropa, que elegían, por ejemplo, antes de que llegaran las monjas, por eso decía, ¿quiénes eran los que cuidaban del orden de dentro de la prisión? Había los mismos presos. Es decir, y esta idea de segregación por edades o por delitos no existía, se mezclaban todos. En Amalia saltaban los patios de un lado a otro y a los niños los violaban, evidentemente, les enseñaban cómo robar mejor o los captaban para cuando salían que formaran parte de algún grupito de estos de ladronzuelos de barrio. A las mujeres incluso las alquilaban y hay constatación dentro de lo que yo he trabajado, que no lo dije, que son las actas de la Junta de Prisiones, unas actas que encontré de casualidad cuando estaba trabajando como archivera en el archivo de la Corona de Aragón, que encontré las actas de la prisión de la calle Amalia, que es el día a día, es la vida cotidiana en la cárcel, y después la continuación de estas actas están en el archivo del Tribunal Superior de Justicia de Barcelona. Y ahí se ve realmente toda la miseria que hay y que esta segregación, por más que voluntad y por más que está muy relacionada también con la política que se está viviendo en ese momento en España. El siglo XIX es espantoso, lleno de guerras, lleno de guerras coloniales, de guerras internas, las guerras carlistas, y de una alternancia que hay entre los liberales y los absolutistas, que a veces los liberales quieren introducir ciertas reformas, pero
hay tanta miseria económica porque la monarquía y sus socios son tan ladrones, terriblemente ladrones, que todo lo que son partidas presupuestarias para, en este caso, para las cárceles, son mínimas. Siempre está las cuentas ya de todos los organismos estatales o municipales siempre están exhaustas. Siempre dice, están exhaustas y no podemos. Y la cárcel se va cayendo y destruyendo. Y bueno, gracias, Elsa. Pues sí que me gustaría que recordemos, no sé si os vais a quedar hasta el final, hasta el viernes, este fenómeno del encierro femenino y también de las presas comunes, porque esa situación de las prostitutas clandestinas, de las llamadas quincenarias, que por cierto es un término que yo, una vez más, es la memoria la que nos informa, porque en ningún documento que yo sepa pude encontrar el término quincenaria. A mí me lo explicaron, yo lo encontré en una fotografía de Santos Lluvero de quincenarias en la prisión de Quiñones en el año 34, y yo le pregunté a la presa que estaba entrevistando en ese momento, Josefina Amalia, ¿qué era esto de quincenaria? Y ella me dijo, si eran las piculinas, eran las mujeres que eran multadas y que bueno, a cambio de la multa, por el canje de la multa, pues tenían que estar 15 días encerradas, ¿no? Que eso también volvemos un poco a esa relación con la memoria. Pero sí que me gustaría eso, que nos detengamos también un poco en ese aspecto, porque cuando lleguemos al viernes nos explicarán sobre la prisión de la Trinitat y nos encontraremos con mujeres que continuaban siendo detenidas por prostitución clandestina y en aplicación, por ejemplo, de la ley de vagos y maleantes de aquel entonces, ¿no? Primero la ley de vagos del año 35. Desde 1935. En 35 y después por la ley de peligrosidad social. Pero es un fenómeno como secular que atraviesa prácticamente el siglo XX. Y ya os voy a pedir un camino de vuelta y una reflexión que hagáis un poco para ir terminando la sesión sobre el encierro femenino. Una reflexión libre. Ricard. Bé, sobre el tancament o el cautiveri femení més en concret, no tant, però sí que hi ha un tema que ha posat damunt de la taula Elsa Plaza que és molt important d'entendre, i és la continuïtat que hi ha entre el 19 i el 20 en quant a la visió que té l'administració. És a dir, o per dir-ho més clarament, des que es constitueix l'estat liberal, amb tots els seus problemes, etc., les reflexions que arriben de Gran Bretanya o que arriben dels Estats Units, bàsicament, sobre què és un pres i sobre com ha de ser la seva redempció, no? I per tant, les diferents teories penitenciàries. A Espanya i a Catalunya en particular, bueno, això també té les seves concrecions, i quan un comença a analitzar el que està passant en el primer franquisme o durant tot el franquisme, en quant a la mirada que hi ha sobre el presa i les doctrines que ja sorgeixen al segle XIX, el franquisme ha optat pel sector més conservador d'aquestes doctrines, però que és una continuïtat que passa força amb el franquisme, que va agafant allò que considera adequat i oportú del segle XIX per aplicar-ho aquí. I el que volia dir respecte a una altra qüestió, que és el gen rojo, el que parlaves. A veure, Vallejo Nájera mai va parlar de gen rojo. Mai. I explicaré el per què, perquè és interessant entendre això. Vallejo Nájera és un fill directe de Lombroso, sobretot de la part més ideològica de Cesare Lombroso. Cesare Lombroso és un antropòleg i metge militar italià que quan hi ha les grans revoltes del sud d'Itàlia a mitjans del XIX, es posa, no és que es posa a servei, sinó que la corona li demana un informe i una explicació de què està succeint en el sud.
El que fa Lombroso és fer un discurs de la penalització d'aquella gent, més enllà de l'aportació que fa, que és la més notòria, sobre les fitxes dels delinqüents, etc. És a dir, una organització del control de la delinqüència. L'important pel tema que estem parlant aquí és que Lombroso, per dir-ho ràpid, considera que aquells revoltats del sud són una mena de gent en el qual hi ha una prova empírica que és un element que es troba, diu Lombroso, aquí al cerebel, que s'ho inventa, en realitat, perquè no pot aportar proves. Les úniques proves que pot aportar són els cranis d'alguns camperols del sud que tenen una protuberància aquí darrere del crani. Diu, bé, aquesta és la prova empírica que demostra que aquesta gent, la seva evolució, en el conjunt de l'evolució de l'espècie humana, s'ha aturat. Per tant, no han acabat de ser humans, no són humans aquests pagesos revoltats. En conseqüència, amb ells es pot fer qualsevol cosa i es fa qualsevol cosa. Això és el que reprèn Vallejo Nájera, en fi, posant-li tota la salsa, el caldo i el catolicisme que es vulgui, no? El que succeeix amb Vallejo Nájera és que és catòlic, profundament catòlic. Per tant, no pot acceptar cap discurs genètic, com havia fet Lombroso. Perquè ell mateix diu que amb aquella gent marxista, gent de mal viure en definitiva, sindicalistes, etc., amb aquella gent no s'hi pot practicar l'eugenèsia, sinó que el problema que tenen, no s'hi pot practicar l'eugenèsia perquè l'Església Catòlica ho condemna, evidentment. Amb aquesta gent el que s'ha de fer és matar-los o tenir-los separats de la societat. I la forma d'impedir que continuï aquest fenomen cultural, com ell l'anomena, que és la antihispanitat, l'únic que es pot fer és agafar els fills i filles d'aquesta gent, tota aquesta gent de malviure, agafar els seus fills i filles, deseducar-los de les idees democràtiques que els hagin pogut donar els seus pares i educar-los en les idees del nou règim. Això és el que explica negre sobre blanc i aquests són els informes del Centro de Investigaciones Psiquiàtriques que constitueix Franco i que ell dirigeix. Entre 1938 i fins 1943 es van produint captures i per això s'agafen aquestes criatures i se les envia o bé a centres religiosos a les nenes, majoritàriament, i en els nois en els centres d'auxili social. Aquesta és la vinculació que hi ha. Pilar, ya para ir terminando, alguna reflexión sobre en general y ya vamos acabando la sesión. M'agradaria recuperar un moment el PowerPoint perquè, a veure, ens havíem quedat aquí a les actes, una de les... espera, que passaré, aniré passant. Una de les fonts que vaig utilitzar van passant tots els aspectes que vaig poder anar estudiant i reconstruint, però no m'entretindré aquí. Per a la població reclusa sí que és important tenir present que vaig poder estudiar tots els moviments de la població al llarg del 39 al 59 i malgrat la dificultat dels llibres de registre, d'afiliacions, d'altes i baixes, vaig poder comptabilitzar que varen haver més de 21.000 dones que van passar per la presó al llarg d'aquests anys. Aleshores, me'n vaig ràpidament a buscar el que vull comentar en relació al tema que ha parlat
la Elsa de la prostitució i per tancar la meva intervenció. El grup majoritari són les dones de 18 a 25 anys. No cal dir que són dones en plena joventut, en edat fèrtil, mares o no, a les que la dictadura franquista va arrebatar la seva vida, absolutament, no? I, bueno, passem als aspectes penitenciaris i aquí és on em volia aturar. Podeu veure que apareixen les tipologies delictives de les dones que hi havia a la presó i hi ha aquí un element a comentar. Jo vaig treballar les fonts penitenciàries, com he dit abans, i vaig comptabilitzar, vaig treballar a partir de 3.874 recluses, de les quals ja veieu que hi ha un percentatge, que és el 55%, de recluses de les que consta per què han entrat a la presó. I després hi ha una altra, la resta del percentatge de les que no consta. I aquí és on vull relacionar aquest aspecte amb la qüestió de la prostitució que tu has plantejat, que serà important, que el divendres es tractarà. Bé, doncs la majoria de les, analitzant les dones que varen entrar a la presó per delictes de caire polític, que se les va imputar aquest tipus de delicte, eren majoritàries, òbviament. I aquí tenim totes les tipologies delictives per les que se les va condemnar. Però mirem, jo crec que aquest percentatge de dones de les que no consta el delicte podien ser clarament dones que havien estat ingressades per haver estat prostituïdes. I això jo ho vaig exposar i ho vaig defensar perquè sistemàticament no només són quincenàries que entren i surten de la presó arrestades constantment, es poden passar algunes, jo he vist expedients, les vicissituds penitenciàries que recullen els expedients de les recluses, que me'ls vaig revisar tots i treballar des del 39 al 59, especifiquen clarament aquestes entrades i sortides. I fixeu-vos que es va repetint i al final la trajectòria acabava, no sempre eren 15 dies, de vegades la prolongació era a més, a 30 o a més, es podien passar tota la vida a la presó per després ser posades en llibertat, per ser lliurades a la policia armada perquè les portés a un establiment que denominaven com a Sifilicomi, Hospital de la Magdalena o les Magdalenes, que estava a la ciutat de Barcelona, funcionava a la ciutat de Barcelona, i allà eren ingressades les dones que patien sífilis. Aquest és un altre capítol en el que no entraré. I ho deixo aquí perquè certament una dictadura que ho controla tot, que pren nota de tot, és curiós que no parli de prostitució, escassament la prostitució com a motiu d'entrada al presidi, d'ingrés al presidi, o sigui, va ser escassament referenciada. ¿El sifilikomio dónde estaba? Estaba a la Sagrera. A la Sagrera. Sí, estaba a la Sagrera. Porque entre 1889 y 1893 se inaugura un sifilicomio en la calle de Santa Madrona, que se cierra por falta de medios y pero esta junta de este servicio de higiene especial crea un sifilicomio. A veure, justament jo tinc en premsa un llibre que tracta aquest tema de repressió franquista i prostitució, que espero que aviat surti, on he resseguit aquesta trajectòria. I bé, jo vull tancar dient una qüestió, subscric totalment el que heu dit, repressió de gènere, una dictadura patriarcal que va fer el següent,
És a dir, va traslladar les recluses un 31 d'octubre de 1955, eren 262 dones acompanyades de 28 infants, les va traslladar a la presó model, a aquest recinte. Però aquesta dictadura no podia haver actuat d'una altra manera. Aquí teniu les actes on consta el trasllat, però aquesta dictadura què va fer? Doncs les va invisibilitzar. I jo vaig resseguir les actes de la Junta de Régimen i Administració de la presó model i no apareix cap dona. A veure, jo m'imagino que l'arribada de dones amb nens a un recinte que era d'homes, que no estava preparat per acollir-les, aquesta arribada jo crec que mereixeria un petit comentari, no? O una preparació. L'únic que sabem és, i ho sabem per les actes de la presó de les Corts, que varen ser instal·lades en un departament específicament per a elles i perquè estessin, que era el que els més preocupava, totalment separades dels homes. Doncs, casualment, és el dia 20 de novembre de 1955 quan a les actes es refereixen a dues recluses i apareixen els seus noms a les actes perquè s'està fent la revisió de la condemna. Y ve, amb això... Sí, yo quería apuntar en esto que tú dices, la ausencia de documentación es importantísimo porque cuando trasladan a los hombres a la prisión modelo, desaparecen las actas de Reina Amalia. Yo no tengo más, no encuentro más. No. Entonces tuve que recurrir a hacer vaciados de periódicos y otros materiales. Y bueno, Jaume Riera, que era el archivero en los años 70 y pico del Archivo de la Corona de Aragón, pone una nota que dice que en los años 20 se llevaron mucho material de lo que era la antigua prisión de Amalia a Madrid. Yo estuve buscando en Madrid, preguntando, creo que te conté a ti, Fernando, y me dijeron que ese material no saben, que pregunten en Salamanca. Salamanca llamé, me dijeron que tampoco. Pero hay una pérdida muy importante de esto, ¿no? Que lo encuentro en periòdicos i en esto, ¿no? Sobre arxius, aviam, primer el que deia Pilar Molina respecte a les preses que passen de l'any 55, que passen aquí a la Model, no? Que deia, bueno, la dictadura no va dir res d'això, no? Sí, però és que la Generalitat tampoc. És a dir, quan la Generalitat lliura aquest edifici a l'Ajuntament de Barcelona, 2016, potser, o 2017, no recordo exactament la data, la Generalitat fa una exposició del que ha sigut la presó Model. Aquesta exposició no hi participa l'Ajuntament perquè les tensions polítiques habituals que sempre hi ha, i l'únic que hi ha és un acord per comentar els continguts, o preveure els continguts d'un guió. L'exposició que fa la Generalitat, l'Ajuntament, diu dues coses. Una, en aquesta exposició ha d'aparèixer, s'hi ha d'incorporar en el guió que ha fet la Generalitat, s'hi ha d'incorporar la presó Model durant la Segona República, perquè no hi era. O sigui, durant la Segona República la presó Model sembla ser que no existeix. I en segon lloc, no apareix per enlloc que des de 1955 fins al 63, que va ser el 63, fins al 63, que s'inaugura la Trinitat, aquí hi havia dones preses, no només comuns, sinó preses polítiques. Aquí hi havia les noies que detenien a la Universitat de les DEUP, que van anar a parar aquí. Es va advertir, es va fer l'exposició i no va aparèixer ni la República ni les dones, cosa que no entenc de cap de les maneres. Respecte als arxius,
hi ha un problema profund d'indiferència respecte a la nostra administració amb aquests temes, no? Jo vaig estar seguint, mentre estava fent un llibre que es diu Irredentes, jo vaig estar perseguint durant el llibre i després els arxius de la Trinitat. On eren els arxius de la Trinitat? Havien de ser-hi perquè no era tan llunyana la data del 63 fins a l'actualitat, no? Em van ajudar molt els funcionaris de la Direcció General de Prisiones de Madrid, no? I era realment útil perquè, clar, ells tenien els contactes, no només l'autoritat oficial, sinó el contacte que he estat amb aquell funcionari, etc. Bueno, al cap d'un temps, jo anava sovint per allí, em van cridar i em van dir, mira, tota la documentació de la presó de la Trinitat fins que es trasllada, justament durant el trasllat va ser llançada. No allò, porta a porta que ho destruirem perquè no se sàpiga. No. Segons com és molt pitjor, perquè expressa aquesta enorme indiferència de l'administració respecte a totes aquestes temàtiques. No costava res donar l'Arxiu Nacional de Catalunya, com s'havia fet amb el model, etc. Però aquesta és una situació sobre la qual valdria la pena pensar-hi, perquè és que, esclar, amb la model no va passar, però amb la presó de dones sí. Esas observaciones son muy pertinentes, además, porque las hicimos también en las jornadas del año pasado de ventas, y es analizar y diagnosticar e historizar qué ha pasado, cómo fue todo el recorrido de esa documentación. Y ahí es cuando nos encontramos, como bien habéis dicho Pilar y Elsa también, con esa especie de ángulo muerto de esas presas comunes, porque resulta que la documentación menos exhaustiva, precisamente por lo menos para lo que se refiere a partir de mediados del siglo XX, esa documentación penitenciaria menos exhaustiva es la que se refiere a precisamente a esas presas comunes, o esas presas que, como bien decías Pilar, y conocemos muchos casos y los explicamos el año pasado en una intervención precisamente sobre las prisiones especiales de prostitutas y sobre el fenómeno de los encarcelamientos sistemáticos de mujeres por periodos cortitos de tiempo, pero que podían tener una duración inmensa. Tenéis aquí detrás que se está proyectando una mujer que yo creo que merece la pena que le hagamos un homenaje. A continuación, en la siguiente sesión, va a estar precisamente Carles Vicente, sobrino de esta mujer, de Isabel Vicente, que tuvo un papel principalísimo, además, en lo que es por lo que se refiere a la Asociación de Presos Políticos en aquel entonces, ¿no? Estamos hablando de los años 60, 70 quizá, colaboradora también de publicaciones en el exilio, etcétera, y de las primeras, digamos, presidentas que yo sepa, que yo recuerde, si no me corregís, de presos políticos. Esa Isabel Vicente conoció la cárcel de las Corts y la preso Model, ¿no? Y esta la tenéis, por ejemplo, en esta página, que ya la lanzamos hace ya un montón de años, que es la página de preso de las Corts, donde tuvimos la suerte de tener precisamente Ricard Viñas, si te acuerdas, en la presentación en el Palo Robert, en noviembre del 2006. Le hemos dado una vuelta, precisamente hoy la hemos reformado, ha salido ya la reforma. Hay un montón de gente implicada en esta página, editándola, construyéndola, etcétera, y la tenéis aquí a vuestra disposición. Si vais digamos, en la página está en catalán, en castellano y en inglés, si vais aquí a actividades, en recursos, veréis un documental que no lo vamos a proyectar ahora, que pensamos proyectarlo, pero nos salimos de fuera de tiempo, aunque se estén aquí, y veréis, por ejemplo, también a Ricard Viñas con bastantes años menos. Pero bueno, vemos un poco cómo empezamos mucha gente, ¿no?, empujó, digamos, en esa tarea de describir precisamente el encarcelamiento femenino, siempre a partir de ese hilo de la memoria que habían tejido antes expresas como Tomás Cuevas. Y lo vamos a dejar aquí. Recordad que tenéis el enlace, podéis entrar en los móviles y consultar precisamente concretamente este documental, si lo queréis ver. Y os cuento que vamos a hacer una paradita ahora, de una pausa café, que tenemos ahí un pequeño catering, y retomamos a las 7 de la tarde. Y a las 7 de la tarde retomamos con Carles Vicente, ¿no?, y precisamente sobrino de Isabel Vicente, la presa que os he estado proyectando antes, y también con Eva Fortes, que es la nieta, que para nosotros ha sido un gran descubrimiento, que es la nieta de Nuria Munt Tomás, que era la compañera de Alberto Asa,
una famosa fuga, precisamente de esta cárcel en la que estábamos, por eso yo creo que va a ser especialmente emocionante recordarlo, una fuga que se tuvo lugar en junio del 43 y conocimos recientemente a Eva, amablemente se ha prestado a colaborar con nosotros y a contarnos. Entonces, lo dejamos aquí, nos despedimos. Perdón. Sí, bueno, rapidito sí, pero luego tendremos tiempo, pero sí, adelante. Gracias, Monse. Y aprovecho que también está delante Ana María Batalla, que también hablará sobre Ana Solá. Entonces será el turno un poco de la posmemoria, de los recuerdos, precisamente, de las hijas, de los familiares de las presas. Y me despido con un fuerte aplauso para los ponentes. Sí, la presó de les Corts, com tantes altres durant l'època de la dictadura, a partir de 1939, va ser un convent habilitat per presó. De fet, havia estat ja presó en temps de la República. Podemos hablar de un perfil de mujeres que son encarceladas por delitos políticos en los primeros años, delitos políticos de guerra. I de fet, la capacitat que tenia la presó de les Corts era a l'entorn d'un centenar de preses, un centenar d'unitats, però l'any 40 va arribar a hostatjar a l'entorn d'unes 2.000 preses. También se trataba de ingresos de mujeres cuyo único delito era estar relacionadas, emparentadas con hombres a los que perseguía el régimen. És una presó molt deteriorada, un edifici molt deteriorat, constantment s'ha d'estar arreglant, però arreglant vol dir fer pegots. De esa manera lo que hacía el régimen era utilizar a estas mujeres como rehenes, aun cuando no habían tenido ninguna responsabilidad política durante la guerra. La presó de les Corts és una presó provincial, no és una presó central
a la que es compleix condemna. Les preses que hi ha a les Corts estan pendents de condemna. Pero también al mismo tiempo se producen ingresos muy numerosos de prostitutas ilegales. Y se cierra la prisión en el año 55, más o menos con unas 250 presas. Les preses que queden en aquella presó, que quedaven a la presó de les Corts, són traslladades amb un pavelló a la presó model. De manera provisional, mientras se habilita la que sería nueva prisión de mujeres, que sería la prisión de la Trinitat. Posteriorment, tot l'espai de la presó de les Corts va ser tornat a les monges i aquestes ho van vendre amb una magnífica especulació urbana, aquells anys 60, ho van vendre al Corte Inglés. I avui en dia, en els espais de l'antiga presó de les Corts, hi ha l'edifici fantàstic del Corte Inglés. I ens iria molt bé que s'hi posés una placa allí identificant aquell espai què havia sigut. Enriqueta Borràs, que lleva 3 años apoyada por su sindicato, por la CGT Cataluña, lleva 3 años intentando que le hagan caso para instalar una placa en el Corte Inglés Diagonal que correspondía a lo que fue el huerto de la prisión de mujeres de las Corts. Això passa molt a la nostra ciutat i en el nostre país en general, ¿no? Aquella prisión de mujeres que fue olvidada y ninguneada posteriormente, es decir, cuyo recuerdo solamente sobrevivió hasta fechas muy recientes en la memoria de las mujeres que estuvieron allí encarceladas. Va motivar que jo em sentís al costat de la República. Era un adolescent, però la guerra transforma molt a les persones. Va haver molts problemes que havia que solucionar. Hi ha hospitals de guerra, que hi havia ferits, que s'havia de col·laborar en tot això. Jo sempre vaig col·laborar en la retaguardia. La conseqüència aquesta de la meva implicació va ser que vaig passar a l'exili com 500.000 persones que no volíem quedar-nos amb els feixistes. No? Vaig estar en un camp de concentració a França i em van portar a la força, no solament a mi, sinó a la gent del camp de concentració en què estava, i després ja em van demanar la meva col·laboració per la reorganització de la Joventut Socialista Unificada i jo vaig acceptar-ho. I la meva detenció va ser per aquest motiu. I aquí va ser la meva implicació ja en la lluita antifranquista. Em van tractar tot exactament igual com tractaven a tots els detinguts. A mi em van apallissar moltíssim, des de fins aquí, fins als peus, i després les conseqüències va ser que em van impossibilitar que jo pogués ser mare. Vaig estar 27 dies en aquestes condicions i llavors me van portar a les Corts. Vaig estar-hi 9 mesos incomunicada. Vaig fer vida comuna amb les altres companyes fins després que em va... que el Josualdo de la Iglesia, que era el general Josualdo de la Iglesia que portava el cas, em va aixecar la comunicació. Jo tenia 21 anys, vaig fer els 22 a la presó, a les Corts justament, no? Contínuament equips de militar preguntant-nos el mateix, i tu amb qui tenies contacte, i tu per què vas cedir la teva casa, no ens adjudiquin cap assassinat ni cap cosa d'esta, perquè no és el nostre mètode, però una resistència sí. Una resistència sí. Bueno, ens van carregar amb un camió que semblaven sardines de llauna. Aquesta és la primera, i de peu dret. Jo vaig entrar a la presó ja és l'any 41. És a l'agost del 41, el 23 d'agost.
condiciones de hacinamiento en las Corts eran tremendas. La situació d'atotzenament doncs, és fàcil d'imaginar, no? Mujeres durmiendo pues, en salas, en escaleras, etcétera, en todos los espacios disponibles de la prisión. Creaves sempre problemes perquè no hi cabies del tot. I al no cabre-hi doncs, tenies que buscar l'espai que hi hagués més o menys lliure. T'imagines una gent que per poder dormir dorm amb el cap així a la tassa del vàter. Els llocs que d'anar a fer les seves necessitats, potser hi havia gent a terra. Mare meva, dormint allà. Només justament era de 50-60 centímetres per poder tindre un jaç, un jergón, com diuen en castellà, no? De palla. Jo tenia que esperar que s'acabessin de fregar tots els plats del sopar per anar-me'n a dormir a sota dels lavabos. Allò estava vessant aigua que no veig. Va haver molt problema de tipus infecciós per la falta d'higiene. Les preses polítiques tenien una obsessió, que era per sobreviure, per mantenir aquesta identitat pròpia, ser enormement pulcres. Llavors, la higiene per a una dona és fundamental. Damunt d'aquesta voluntat de l'administració de norrear a les seves polítiques, elles van mostrar sempre una expressió fins i tot estètica de gran dignitat, de gran pulcritud. I si no tens aigua, com ho soluciones, aquest tema? Oi que sembla molt fàcil? És complicat perquè no hi ha els materials i els elements, no? I per tant doncs, la recerca simplement d'aigua, el poder-se dutxar és una gran epopeia, no? I què fèieu? Pues, un tema en què tenies que utilitzar una estratagema, buscar allà on fos draps, demanar a la família. Doncs al moment de la menstruació, les monges no en volien saber res. Les monges i les funcionaris no donaven mai una possibilitat de que tu tenies en un moment determinat tenies que pujar en la dependència que dormies perquè tenies aquest problema i si et veien pujant sense permís, com he dit abans, inclús era motiu de càstig. Allí pues se dio lo que es común en los centros penitenciarios de la época franquista, es decir, condiciones pésimas de higiene, de salubridad, enfermedades, fallecimientos por enfermedad, hacinamiento. Un altre cas, no només a les Corts, sinó a diverses presons de dones, era l'aparició d'un fenomen molt freqüent, no? Que era l'aparició d'una menopausa precoç. A l'entorn dels 32-33 anys, moltes preses els hi apareixia la menopausa. Les preses procuraven amagar-ho tant com podien, no? Precisament perquè si les religioses descobrien que aquella dona era menopàusica, automàticament això es convertia en un element de mortificació. Tu no podràs tenir fills, la teva vida està destrossada, tu ja seràs una desgraciada de per vida i això t'hi ha portat aquesta mala conducta que has tingut en fer política, etc, etc, etc. El rancho pues era un rancho infecto, era un rancho que al parecer hacían las monjas y las trabajadoras que estaban a su cargo, presas trabajadoras, a partir de desechos que recogían en el mercado del Bor. El ranxo ja sabeu. El menjar era infame. Una monja li va dir: aquí dins res no us pertany, només el que heu menjat, i ni tan sols això, perquè és possible que ho vomiteu. Llavors, és això el que pretenen, la destrucció psíquica de la persona. En definitiva, això esdevé una eina de control de les preses. I per això les preses tenen claríssim que el seu primer objectiu polític, el primer de tots, és sobreviure. I feien broma, deien, ai, a mi m'ha tocat una llentia d'oli, ai, quina sort avui. No donaven el que es corresponia, el que estava estipulat, no? L'oli, per enganyar-nos, el fregien a última hora amb pebre vermell. Els llibres, per exemple, de cuina, registren absolutes falsedats. 1.500 calories, ¿no? Aquestes 1.500 calories no existien. En ese sentido parece ser
que se guardaban la materia prima o los alimentos pues, frescos que se recogien en el huerto para negociar con ellos. Però les preses no veuen absolutament res d'això. Un camp que feien treballar a les recluses i el producte d'allò s'ho venien. En canvi sí que hi ha constància que tants quilos de patates se'n van pel metge, tants altres quilos de patates o les cols o les mongetes se'n van pel xòfer de la presó. És a dir, aquí hi ha una distribució impressionant i una obtenció de diners molt gran i molt important. Una de les diferències importants entre les presons d'homes i de les de dones és precisament el treball. A les presons d'homes hi ha tallers. Clar, les preses això no ho tenen, aquesta oferta laboral no la tenen. Només hi ha alguna presó que té un petit taller, Vendes el tindrà, més endavant ho tindrà Segòvia. No poden sortir a l'exterior a treballar, per tant això vol dir que s'aboquen en el treball clandestí. La mayor parte del día las presas lo pasaban en el patio, pero lo pasaban cosiendo. Es feia molt ganxet, mitja, brodat, coses d'aquestes. Aquests tapetes que adornen les taules i el respaldo del sofà, tot això està fet a la presó per dones. I vam crear com una indústria, una petita indústria, en el bon sentit de la paraula, traient aquest material en els familiars perquè ho poguessin vendre. I a partir d'aquí crear també xarxes de distribució a les ciutats per poder vendre i col·locar els seus productes i que els retornessin els diners a dins per poder-los utilitzar a l'economat o per enviar-los a les seves famílies. I clar, per solidaritat. Compraven gent, molta gent ho comprava. Per solidaritat, clar. Y con ese dinero, ya insisto, se daba la circunstancia excepcional de que teníamos a mujeres encarceladas que no solamente se estaban manteniendo a sí mismas o evitando que la gente del exterior, sus familiares, las mantuvieran, sino ayudando también al mantenimiento familiar fuera de la prisión. Era una misèria terrible la que hi havia al carrer. Potser, jo he dit algunes vegades que analitzant-ho bé van passar pitjor els familiars que la gent que estàvem a la presó. Posteriorment, les monges van percebre, les religioses van percebre que hi havia tot aquest moviment laboral, no? I aleshores es va fer una mena de pacte, hi ha una mena de pacte de dir, bueno, aquest treball és permès, però la distribució la fem nosaltres i una part dels beneficis són els nostres. Que tendría que ver también con esa gestión pésima que realizaban las hijas de la caridad. Totes aquelles presons on el funcionament està bàsicament en mans de monges, en mans de religioses, les condicions de vida, les relacions humanes van ser sempre molt més difícils, molt més dures. Los testimonios de las mujeres que estuvieron en las Corts hablan del trato frío y hostil por parte de las monjas. I eren molt intransigents perquè volien sometre'ns, no? Vivien una època de triomfalisme en el qual se sentien incloses. Això repercutia bàsicament en una pressió religiosa i catequista molt forta, amb una pressió enorme per assistir a tots els actes religiosos. Les monges el que els interessava és poder-te catequitzar. De que em parlin a mi de perdó i que em parlin en tot el que ens estan fent. No. Perquè hi havia una censura molt rigorosa, tant amb la correspondència com en els llibres. Jo la vida de Santa Teresa de Jesús la vaig conèixer bastant perquè és la que més ens deixaven llegir. Digamos que la resistencia de las presas políticas debía adecuarse a las condiciones que había. Entonces se daban y se diseñaban unas estrategias de resistencia muy curiosas, porque era dentro, digamos, de las formas que había que mantener. Però sí que vam lograr que fos com missió de campanya, que és com l'exèrcit, no? I això destacaves molt, la gent política, no arrodillar-te,
si no sempre estàvem en postura firme, m'entens? I esclar, destacava molt entre el conjunt de comuns que hi havia grups de polítiques que no s'arrodillaven. Com que ens feien cantar, els cants patriòtics quasi no cantàvem així molt baix, però quan ja deien Viva Espanya, nosaltres cantàvem Viva Espanya republicana, i la monja deien, però com és perquè quan diem Viva Espanya la gent canteu i en canvi abans no canteu? Tu sabies que et jugaves, per exemple, una comunicació que era el que podies tindre de contacte amb l'exterior, el mitjà de poder escriure, el no rebre l'ajut familiar, ens ho jugàvem perquè volíem aconseguir unes millores que mica en mica les vam aconseguir. Les presons d'homes passa també a les presons de dones, però el que passa a les de dones no passa a les dones. En qualsevol imatge que veiem de presons d'homes hi ha cues de dones, de les mullers, de les germanes, de les cunyades, de qui sigui, que van amb el paquetet per portar-ho a la presó, per recollir la roba i rentar-la, per la visita, pel que sigui. A les presons de dones no hi ha cues d'homes, no hi ha. Amb 7 anys, per exemple, a la presó de Segòvia, amb 7 anys, només ingressen paquets 24 homes. Amb 7 anys. Tota la resta de paquets són portats per dones. A pesar de tot, l'esperit de solidaritat i de companyerisme se va imposar. Les companyes, quan sabien que venien, ja estaven a la porta, a la porta de dins. La creació que vam organitzar grups familiars. I possibilitar la supervivència d'aquelles preses que estan més abandonades, que estan més deixades, que no tenen ningú que vetlli per elles. No et senties desemparada. Intentaven viure col·lectivament, compartir-ho tot. Sempre pensaves que podies tindre al costat una persona que et podia ajudar, una companya que comprenia aquell moment de mal humor, aquell moment de batiment. Estàvem organitzats en allà. Perquè al mateix temps es van crear grups de cultura general, perquè hi havia molta gent analfabeta, moltes dones analfabetes. Nosaltres, una cosa que ens havíem imposat és la preparació cultural. Per mi la presó va ser una escola de capacitació política. El temps aquell era temps perdut. I això amb ells, esclar, veien que tu tenies aquella força i la volien combatre, comprens? Tot amb l'objectiu de doblegar i transformar les seves voluntats i, per tant, també, en definitiva, la seva identitat. Que aquest és l'objectiu final de la presó. No és vigilar i castigar, sinó que és doblegar i transformar, canviar les identitats. Es decir, esas mujeres encarnaban el imaginario de la Roja y como tal era el peor imaginario posible femenino que podía haber diseñado el régimen. Les preses no romanen a la presó, viuen a la presó, és a dir, intenten fer seva la presó. I, per tant, si nosaltres estàvem allí per una idea política, teníem que mantenir-nos dignament amb aquesta idea. Érem preses polítiques i, a més, n'estàvem orgulloses de ser preses polítiques. És paradògic, oi, de pensar que estàs privada de llibertat i que no et sents tu que et puguin dominar. No et senties dominada, ni molt menys. La seva identitat és una identitat política. Elles estan allí perquè, en un moment determinat de la seva vida, han volgut fer impossible la pervivència del franquisme. En la mesura que ells han pogut, que probablement era poca, però per això estan allà. Estic per defensar uns drets, perquè jo, i ho heu dit, de llibertat, me l'han arrebatat. Jo tenia unes possibilitats en un futur, ara no sé què serà de la meva vida. No ens enganyem, allò que dona força a les preses és tenir plena consciència del per què estan allí. Estaves identificada. Tu creies que tenies la força de la raó i no vam cedir mai.
que no se pierde más guerra que la que se abandona. Jo tinc aquest lema. No se pierde más guerra que la que se abandona.